Bon dia a tothom. Gràcies, Jordi, per la introducció. Bé, el que us presentaré ara, doncs, és un resum de dades perquè pugueu tenir, doncs, una primera impressió, un primer acostament, a com està, doncs, el mapa del comerç de Catalunya. Hem preparat una presentació especialment per això. Després, el resum executiu, veureu que és més complet, que hi ha bastantes més dades. I després, sota demanda, doncs, també us podem enviar l'informe complet, que són més de 200 pàgines, que comprendreu, doncs, avui no era, diguéssim, l'objecte de la reunió, doncs, explicar-vos l'informe complet, sinó un resum perquè us pugui interessar i a partir d'aquí, doncs, pugueu consultar la versió ampliada. Passo a compartir pantalla. Ho veieu bé? Sí, David, es veu bé. Molt bé. Bé, doncs comencem, amb el mapa comercial de Catalunya 2022. D'entrada, aquest mapa, doncs, s'ha fet a partir d'haver visitat més de 260.000 locals comercials a tot el territori català. Quan dic visitat, no és cap expressió figurada, és literal, per fer aquesta tasca. S'ha fet de l'única manera que es pot fer, que és amb una xarxa de geògrafs distribuïda en tot el territori que han visitat, observat, classificat i geolocalitzat tots i cada un dels locals comercials que després han servit de base per l'anàlisi que ara us mostrem. Per tant, doncs, una feina de camp ingent, doncs, que és important remarcar. El mapa total de, diguéssim, de locals que tenim de Catalunya, doncs, es correspon, creiem, aproximadament amb un 95, més d'un 95% del total de locals que hi ha. Entenem que hi ha locals que podem no haver visitat, que se'ns han pogut escapar, però diguéssim que és representatiu amb més d'un 95%. Sobre aquesta base, doncs, concretament, l'informe l'hem acotat a les ciutats de més de 20.000 habitants perquè hem entès que era una manera també de copsar com funcionen els nuclis principals de concentració comercial que hi ha al territori, que representen ni més ni menys que el 87% del total de locals, establiments censats. Són 218.000 locals comercials de tots dels 260.000. Per tant, és una mostra bastant representativa de tot el territori. Una primera dada que ja després hi tornarem, però d'entrada, doncs, una primera dada és que Catalunya, doncs, de totes aquestes ciutats, la mitjana, la densitat mitjana per quilòmetre quadrat de presència de comerços per quilòmetre quadrat és de 473, gairebé 500. Perquè ens fem una idea de si això és molt o poc, doncs, podem comparar-ho, per exemple, amb grans ciutats com, per exemple, Londres, que té una densitat mitjana de menys de 300 comerços per cada quilòmetre quadrat. Això a les àrees denses, a les àrees menys denses és fins i tot inferior. O, per exemple, la ciutat de Nova York, que té àmplies àrees de la ciutat amb 500 o 700 comerços per quilòmetre quadrat. Per tant, és important tenir això en ment. A la ciutat de Barcelona, per exemple, té àmplies àrees amb més de 1.000 comerços per quilòmetre quadrat. És una idea que ens dona la primera flairada de com és el comerç català i quines característiques podem esperar que tingui. Després diguéssim, d'aquestes 67 ciutats, que són les de més de 20.000 habitants, ja tenim unes primeres dades que veiem aquí. 164.000 locals ocupats, 150.000 dels quals són actius comercials, 48.000 són locals tancats o buits, identificats com a persianes tancades, i un 84% d'actius comercials catalans. Aquí ho veiem expressat amb l'índex d'aprofitament del teixit comercial, que és l'índex que mesura l'ocupació comercial en percentatge de locals ocupats versus el total del parc de locals comercials identificats. Veiem que estem aproximadament al 75, gairebé al 76% d'ocupació. Això és una dada que a nivell de territori, doncs, s'ha de matisar moltíssim, s'ha d'aterrar després carrer per carrer, ciutat per ciutat, però d'entrada, doncs, ens diu que l'ocupació a tota Catalunya, doncs, de mitjana està força bé, és a dir, està a prop del 80%, que el 80%, doncs, és la línia que marcaria la salut comercial
en termes d'ocupació. Per sobre del 80 no hi ha problemes de desertització, per sota del 80 comences a tenir problemes, diguéssim, d'ocupació, però quan estàs mirant un territori tan gran com aquest, doncs aquesta dada està molt bé. A partir d'aquí, doncs, també hi ha una altra dada que és interessant, que és que el 25% dels establiments d'aquestes ciutats es dediquen al no quotidià. Són bé a la categoria d'equipaments a la persona, equipaments per a la llar o la cultura i el lleure. I són, representen més de 40.000 establiments del total. Això ho veiem aquí reflectit amb l'índex d'atracció comercial. Aquest és un índex que també el fem servir molt a l'Observatori Eixos per detectar el que seria la gravetat comercial d'una zona. És a dir, quan tens una atracció, un índex d'atracció alt, vol dir que aquella zona és capaç de retenir els compradors residents, els que hi viuen ja no se'n van fora a comprar, no necessiten anar-se'n fora per fer cap compra, però és que, a més, quan tens percentatges elevats, a partir del 25-30, vol dir que vindran usuaris de fora d'aquesta zona, d'àrees menys atractives, a comprar aquesta àrea que és més atractiva. Per tant, si diem que en aquestes ciutats hi ha un 25, gairebé més d'un 25%, més d'una quarta part d'establiments de no quotidià i, per tant, d'un índex d'atracció comercial de més de 25, està molt bé. Vol dir que les ciutats catalanes tenen gravetat, són atractives comercialment i que, a més, doncs, no tenen fuita comercial sistemàtica. Dit això, altra vegada, de mitjana i a nivell de tot el territori. Després aterrarem les dades una mica doncs, per cada una d'aquestes àrees d'influència comercials de les que parlava abans en Jordi. El 77% de les, diguéssim, a nivell de població, les ciutats estudiades representen el 77% de la total de la població catalana, uns 6 milions d'habitants. Per tant, també doncs, a nivell de població són força representatives. Això ens dona una primera dada relativa a la població, que és que tenim el nombre de comerços per cada 100 habitants, que és de 2,5. Aquest seria l'índex de dotació comercial i és un índex de dotació comercial que de mitjana de tot el territori també està molt bé. Si estiguéssim en les zones més centrals, doncs tens 3 o més de 3 establiments per quilòmetre quadrat, a les més centrals en pots arribar a tenir 4, 10, molts més. I si estàs en zona residencial o ciutat dormitori, doncs acostumes a tenir al voltant d'un o fins i tot... Però necessita... Que no repeteixi el mateix... Ok. Aleshores, això que comentàvem, hi ha 177 eixos comercials principals o prime, els anomenem principals per no confondre amb altres classificacions. Nosaltres entenem eixos per eix comercial principal o prime, un eix que té les següents característiques. Té més de 40 negocis actius, més d'un 80% d'ocupació, per tant, no té problemes de desertització i té més d'un 30% de presència del no quotidià. Allò que dèiem d'equipaments a la persona, equipaments per a la llar i cultura i lleure. Per tant, hi ha 177 eixos que compleixen aquestes característiques. Això és una dada. Aquests eixos estan repartits de la següent manera, o sigui, 45 de les 67 ciutats estudiades tenen almenys un eix principal, un eix amb aquestes característiques. Això entenem que també està força bé perquè vol dir que el joc comercial està força distribuït al territori català. A continuació, doncs, anirem aterrant a cada una d'aquestes àrees. Hem creat aquest concepte d'àrees d'influència comercial. Què són àrees geogràfiques on entenem que hi ha una interacció comercial forta? Perquè diguéssim que els moviments econòmics i comercials no hi entenen massa de limitacions administratives. Aleshores, ens semblava interessant, tenint el mapa, doncs, entrar en una visió més geogràfica del que seria el territori i especialment dels actius comercials. Són aquestes que veieu aquí, que són 13, i ara anirem una per una doncs, donant una mica més de detall. D'entrada, doncs, l'àrea que hem definit com a Barcelonès Baix Llobregat és una àrea que engloba 17 ciutats de més de 20.000 habitants, té més de 128.000 establiments locals comercials que hem visitat en aquestes ciutats i 89 eixos principals, que són aquests que dèiem que tenen més de 40 actius, més del 80% d'ocupació i més del 30% de no quotidià. Aleshores, són totes aquestes ciutats que veieu aquí.
La següent àrea és una àrea que hem anomenat Vallès Occidental Alt Baix Llobregat, que és una àrea doncs, que té visitat més de 30.000 locals comercials i que té 20 eixos principals. Per tant, doncs, també el joc està força distribuït en aquesta àrea. Són aquestes ciutats que veieu aquí. L'àrea del Vallès Oriental, amb més de 11.000 locals visitats, doncs té tres ciutats que tenen més de 20.000 habitants i té tres eixos comercials principals, que estan distribuïts entre Granollers, Les Franqueses i Mollet del Vallès. A l'àrea d'Igualada-Manresa, veieu doncs, aquí les dues capitals. No us ho he dit, perquè cada un dels els mapes, aquests, cada un dels punts vermells que veieu sobre el mapa és un local comercial mapejat que hem fet servir per l'estudi. Per tant, doncs, també us podeu fer una idea visualment de com està distribuïda la cosa. A Igualada-Manresa, amb més de 2.000 comerços locals comercials visitats, doncs, hi ha 5 eixos comercials principals. Vic-Manlleu, també ens trobem una xifra semblant, més de 2.000 comerços locals visitats i 5 eixos comercials principals. L'altra àrea que hem definit doncs, és Olot-Banyoles-Figueres, que és diguéssim, aquesta àrea transversal, on hem identificat més de 4.000 locals comercials i 4 eixos comercials principals. Girona-Costa Brava és una altra àrea d'interacció que hem definit. Aquí, doncs, com que hem agafat les ciutats de més de 20.000 habitants, doncs n'hi ha 4, que són aquestes que veieu aquí. Platja d'Aro hi hauria potser de ser per volum comercial, però no té la població suficient, però les dades també les tenim. Aleshores, doncs, veiem que hi ha més de 6.000 locals visitats i 4 eixos comercials principals. Maresme-Costa Brava, doncs, més de 2.000 locals visitats i 4 eixos comercials principals. Maresme, que serien 4 ciutats amb 9 eixos comercials principals i més de 8.000 locals comercials visitats. Penedès-Garraf, també és una àrea d'interacció que entenem que és interessant d'estudiar, doncs, amb 6 ciutats de més de 20.000 habitants, 7.000 comerços, 7.000 locals comercials identificats i 13 eixos comercials principals. Tarragona-Reus, 14.000 locals comercials visitats i 7 eixos comercials principals. Hem dit Tarragona-Reus, però en realitat també inclou doncs, Valls, inclou Salou, Vila-seca i Cambrils. En Posta Tortosa, amb dues ciutats de més de 20.000 en aquesta àrea, doncs, tenim més de 1.500 locals comercials identificats i 3 eixos comercials principals. De més de 40 actius comercials, més de 80% d'ocupació i més del 30% d'equipaments per a la persona, equipaments per a la llar, cultura i lleure. I finalment Lleida, amb més de 8.000 locals comercials visitats, doncs, té 6 eixos comercials principals. D'acord? Per tant, conclusions d'aquest informe, unes quantes dades de conclusions, doncs tenim que el model comercial català que es desprèn d'aquest informe, d'aquest mapa, amb 500 establiments per quilòmetre quadrat, gairebé doncs, és dens. També és extens perquè es reparteix tot els 150.000 establiments comercials, actius comercials que hem mapejat, doncs estan distribuïts en una àrea de 200 quilòmetres quadrats al voltant de tot el territori. I el mapa mateix també ja ens indica doncs, que és força extens. És multipolar, és a dir, té múltiples pols d'atracció i de concentració comercial i amb una composició prou interessant, 13 àrees d'influència i 177 eixos comercials principals que es distribueixen força regularment entre aquestes 13 àrees. I, finalment, doncs, és un model que, a més, és atractiu, perquè genera centres de gravetat, com hem vist, que superen el 25% de presència del no quotidià, cosa que vol dir que els usuaris que viuen en aquestes àrees, que estan dins d'aquestes àrees d'influència, en teoria no necessiten desplaçar-se fora d'aquestes àrees per poder trobar tot allò que volen comprar.
I fins aquí doncs, la presentació. He mirat que fos molt breu perquè no s'aturi i si així pugueu tenir oportunitat de fer preguntes. Moltes gràcies. Molt bé, David, gràcies. Com us deia el Joan, penso que han penjat ja en el xat el link del resum executiu, que no és aquesta presentació. Entenc, David, que l'has fet expressament, no?, la presentació aquesta per la trobada d'ara. I a banda d'això hi ha el total de l'estudi, que té doncs, més de 200 pàgines, no?, que qui el vulgui, doncs, Joan, suposo que es posi en contacte, no?, amb tu mateix, amb el CECAM o amb la Direcció General per tenir el que és l'estudi total complet. Val? Per tant, teniu la presentació, l'estudi executiu i l'estudi complet. La veritat és que són unes dades interessants més que res perquè són actuals, que molts cops quan treballem amb dades, no?, quan es recullen, com a mínim tenen un any, si no dos, no?, i tens la foto de 2 anys enrere quan l'estàs presentant. I això és molt, molt actual i, per tant, ens fa tot allò que a la millor ja podíem pensar o preveure en quant a número de locals, però també ens situa amb número de locals buits, amb els eixos, amb els criteris aquests que s'han escollit doncs, d'aquests 177 carrers o punts comercials doncs, potents a Catalunya, bastant dividits en el territori i amb una densitat important. És allò que sempre diem del model català de comerç, que és més comerços de proximitat, tinguin el tamany que tinguin, i menys superfície de grans centres comercials, que ens diferencia de les mitjanes europees i estatals. No? I que aquí doncs, estem per sobre i, per tant, una mica el que hem fet sempre és intentar preservar, no?, i potenciar això, i que això ens ha permès doncs, tenir segurament doncs, més eixos comercials i més densitat doncs, comercial. Òbviament això, com sabeu, al llarg dels anys ha tingut amenaces diverses, no?, ja siguin legislatives, ja siguin de directives europees, ja siguin econòmiques, ja siguin de crisi, ja sigui l'e-commerce actualment, etc. I que, per tant, aquests indicadors són bàsics per poder prendre decisions. Ara, si voleu fer preguntes, algú té alguna pregunta i el David pot baixar una mica més amb algun tema, doncs endavant. Joan, pots fer de moderador? Si veus alguna mà, veig el Vidal. Sí, el Vidal estava. Sí, bon dia, bon dia. No, una curiositat, perquè m'ha sorprès una mica, perquè quan anaves explicant els punts del mapa, hi havia, doncs, Tortosa, Amposta, Reus, Tarragona, Salou, Vilaseca, Girona i tal, i Lleida, en canvi, és el que m'afecta a mi, diguem-ne, estava allí aïllada, no? És a dir, no, per què no hi ha Lleida, Mollerussa, Balaguer, Les Borges, Tàrrega, per exemple, no? És a dir, per què en cap cas es focalitza només la ciutat de Lleida a diferència dels altres territoris? Sí, bon dia. Sí, a veure, el tema és que l'informe l'hem centrat sobre les ciutats de més de 20.000 habitants i llavors a Lleida, doncs, Lleida és l'única que té més de 20.000 habitants. D'acord, no. Havia passat per... Tenim dades de Mollerussa, sí, de Balaguer... Sí, no, d'acord. Si esteu interessats a saber més, podem parlar després. No, només era la curiositat, però ja ho expliques perfectament. Gràcies. Aquest és un tema interessant perquè clar, són les 67 ciutats de més de 20.000, però clar, òbviament, hi ha molt territori que veus en blanc i que dius, allà hi ha capitals de comarca que tenen 5.000, 10.000, 8.000, 12.000, 3.000... que també necessitàvem les dades i per tenir els totals que el David ha explicat del total de comerços de Catalunya és el de totes les ciutats, petites o grans, o etc. Però sí que les zones aprofundides eren les de més de 20.000. Sí, sí, si haguéssiu tallat a 15.000, diguem-ne, hauria entrat... Hauria entrat Balaguer, per exemple. Balaguer, Tàrrega, Cervera i algun altre. Mollerussa. Però les tenim, les dades també d'aquests jocs. Sí, d'acord. Santi, no, és que, perdona, però
M'he connectat tard, eh? Se m'ha aixecat la mà ella sola. Perdoneu. D'acord. Jo sé que, Jordi, sí que m'interessaria doncs, les dades específiques d'aquestes altres ciutats com la nostra, com Mollerussa i la Plana de Lleida, perquè és el que diem. A veure, Catalunya és asimètrica. Això dels 20.000 habitants ens hipoteca a la majoria de territori, vale? Per poder concórrer, per poder tindre serveis, per poder fer mil i una històries, vale? Que no corresponen a, o sigui, l'impacte comercial de les ciutats com les nostres, que són capitals de comarca, impacten en el territori. Quan a Lleida succeeix algun tipus de proposta comercial que pot ser invasiva territorialment, no és invasiva per Lleida ciutat, sinó que és invasiva pel territori que pot, que pugui ser, per exemple, no? I per tant, dius, l'anàlisi global, diguem-ne que hauria de respondre sabent que hi ha aquesta simetria territorial i amb un territori que són les Terres de Lleida, que és el territori més gran de Catalunya, on només una ciutat té més de 10.000 habitants, que és Lleida, clar, el desajust, diguem-ne, conceptual a l'hora de poder planificar pot seria evident. Per això, si podem tindre les dades, ja les farem nosaltres articular. No? Sí, fer conforme sempre hi ha una part, diguéssim, algun lloc per on has de tallar i sempre doncs, has de deixar coses fora si vols explicar alguna cosa, no? Perquè no es pot explicar tot. En qualsevol cas, com diem, doncs, tenim dades de tot el territori i llavors es poden fer estudis absolutament pormenoritzats de zones concretes on hi hagi interès. En aquest cas, nosaltres només dic totalment d'acord, eh? Que s'ha de tallar per algun puesto. Passa que nosaltres sempre estem, fa molts anys que estem criticant que el tall sigui els 20.000. Sempre diem que les capitals de comarca haurien d'estar equiparades conceptualment a les de més de 20.000 per poder tindre i entrar en tots els estudis o en tots els rècords que puguis fer per poder definir ben bé la fotografia fixa de la situació econòmica, en aquest cas comercial, del país. Però entenc perfectament que talleu per on talleu, però que també heu d'entendre que nosaltres reivindiquem de que el tall aquest, diguem-ne que és, entenem que no és coherent amb activitat econòmica, amb els volums de PIB, amb el que generem, tot que contribuïm. I, per tant, penso que les capitals de comarca haurien d'estar assimilades a les de 20.000 habitants. De fet, David, ho hem intentat, no? També, o sigui, aquí el problema serien les de menys de 20 que no siguin capital de comarca. Però les que són capital de comarca, entenc, David, que tenim les dades, eh? També. Sí, de fet, això us tenim dades. Vosaltres, evidentment, teniu una taula que es vol passar amb les dades de les capitals de comarca, per tant, hi són. I després les dades, com heu vist al mapa, que tenim és una catifa contínua de tot Catalunya. Per tant, doncs, en principi no hi hauria problema de disposar d'aquestes dades de manera ràpida. Jo, perdoneu, és que no sé com es fa per alçar la mà. Soc l'Enric González de Girona, el cap de servei d'empresa de Girona. Davant, Enric. Hola, director. Una pregunta, David. És a dir, tenim dades de municipis que no siguin capital de comarca de menys de 20.000? Tu parlaves de Platja d'Aro, per exemple, eh? Sí, com dic, això tenim dades doncs, de municipis realment petits, per exemple, Escalarre o municipis realment, realment petits. El que passa és que bueno, quan has de fer l'informe doncs, has d'acotar per alguna banda, perquè és que si no, al final... Però sí, sí, dades disponibles. David. Ara mateix doncs, hem fet un informe per la Diputació de Girona que hem fet amb les dades dels municipis de més de 5.000 habitants de Girona. És que en la mateixa línia que deia el director de Lleida o l'alcalde, és a dir, o sigui, clar, el nostre teixit comercial, sí que tenim alguns municipis de més de 20.000 habitants, però són pocs. I en canvi, el teixit comercial està molt capilaritzat, és a dir, o sigui, tenim municipis com pot ser la Bisbal, o com pot ser Palamós, és a dir, que tenen, o tu ho deies, Platja d'Aro, Sant Feliu, és a dir, que hi ha molt, que no són caps de comarca i que ens vindria bé si tenim la possibilitat també de treballar les dades, perquè segur que ens aporta molta informació. Sí. Perfecte. I tant, les dades hi són i és qüestió només de parlar i de posar-nos d'acord. Perfecte, moltes gràcies.
Igualada. Igualada, espera, que... ara, davant. Bon dia. No sé si ho heu comentat, però aquest estudi està fet en quines dates? Ara, durant la pandèmia, abans de la pandèmia, actualment? A veure, aquestes les dades que nosaltres hem captat doncs, són dades captades d'abans i després de la pandèmia, però en el darrer any doncs, hem visitat desenes de milers d'establiments de tot el territori. És una cosa que anem actualitzant periòdicament. No ha estat objecte doncs, d'aquest mapa, d'aquesta adjudicació, doncs, el fer el mapa pròpiament dit, la captació de les dades ja les teníem, i aleshores el que hem fet és una lectura en termes de territori que teníem que permetia, doncs, com a mínim, tenir una primera imatge doncs, de com funciona comercialment tota Catalunya. No? Fins i tot el fet aquest doncs, que hi hagi zones on la cosa és molt capilar, això l'informe també ho capta, no? Perquè dir, les absències aquestes dels que parleu doncs, no deixa de ser doncs, que quan fas un tall a partir de certs volums d'habitants, però també de nombre de comerços, doncs veus exactament fins on arriba la malla comercial densa i potent, no? I a partir d'aquí doncs, comença un altre tipus de malla. Molt bé, gràcies. Aviam, no veig cap altra mà. Bon dia. Jo tampoc trobo, com algun altre company, l'etiqueta, diguem-ne, o el botó per demanar la paraula, però endavant, si m'agradaria, bon dia, director, fer una consulta als encarregats de l'estudi. Primer, agrair la informació que compartiu. Crec que és molt útil tant pel sector públic com pel privat saber en quin punt estem respecte al model comercial català. I ens agradaria saber si heu pogut veure quin és l'impacte del sorgiment i el desenvolupament de l'e-commerce dintre d'aquest model de comerç i també dintre de l'estudi, perquè entenem que el fet de que durant la pandèmia i posteriorment s'hagi consolidat el que abans era una tendència de consum i el que ara és un canal de venda completament consolidat, que és l'e-commerce, quin impacte té en la presència del comerç físic a molts municipis on concretament l'oferta comercial s'ha pogut veure reduïda, no?, per aquest impacte generat per l'e-commerce i si això durant l'estudi ho heu pogut veure i s'ha pogut captar. Gràcies. Bé, moltes gràcies per la pregunta. És prou interessant. A veure, l'informe no ha estat objecte d'aquest informe doncs, tractar el tema de l'e-commerce, entre altres coses perquè una voluntat molt ferma de la metodologia que hem fet servir és basar-nos en les dades que tenim i que són dades d'inspecció directa i dades que estan clarament contrastades i que són faves comptades. En el moment en què parlem de l'e-commerce, estem parlant d'unes dades que són molt difícils de mapejar i quantificar. Això és una de les primeres dificultats. A Eixos hi estem treballant amb això. I, de fet, doncs, hi ha línies de treball que estem mirant de lligar la presència de l'e-commerce i del digital, ja no només l'e-commerce, sinó totes les formes de presència digital del comerç amb el comerç físic, de casar les cares amb els noms, perquè és un discurs molt interessant. Fa temps que es parla de que l'e-commerce acabarà doncs, amb el retail físic. Nosaltres creiem que no. De fet, també en una altra època es parlava de que els grans malls acabarien amb el comerç físic i el comerç físic ha demostrat una resiliència i està a prova de bomba. No? Un possible impacte que podríem veure doncs, a partir de que durant la pandèmia hi ha hagut molts tancaments comercials i l'e-commerce doncs, ha fet un boom, no? Perquè doncs, això és així, això està, bueno, tots hem fet més compres online que no pas les fèiem abans de la pandèmia. Nosaltres el que hem vist, després amb les dades que estem recollint post-pandèmia, és que els escenaris no han variat tant com nosaltres esperàvem que pogués variar des del punt de vista de tancaments comercials que no han estat després recuperats. M'explico. Si nosaltres quan va esclatar la pandèmia i es va decretar el confinament allà al març del 2020, vam crear un model predictiu que el vam a més contrastar amb un equip de l'MIT perquè mirar d'entendre què passaria. Ja vam veure que hi hauria un impacte molt gran
que hi hauria molts tancaments comercials com a conseqüència de no poder exercir la teva activitat, no? Sense anar més lluny, i de totes les restriccions que tenien activitats determinades. Aleshores, vam estar avaluant activitat per activitat quin podria ser el risc de tancament que tenia i la vam encertar bastant, per exemple, en coses com que al març del 2020 ja van dir que els que més patirien i, per tant, on hi hauria més tancaments seria la restauració, l'hostaleria, com així ha estat. Ara és una obvietat, però en aquell moment potser no ho era tant. Eren els que acumulaven més riscos, de riscos de perquè tenen producte que caduca i durant el confinament es perdia, perquè després, a més, teníem una intensivitat de mà d'obra important i amb els ERTOs tot això doncs, ha estat molt més fort, un ERTO en un restaurant que no pas en una altra, en una farmàcia, no? A més, eren no essencials, etc. Aleshores, a partir d'aquí, el que hem pogut veure, el resultat és que hi ha hagut zones on sí hem detectat que hi ha hagut impacte fort, per exemple, al centre de Barcelona. De fet, fa no gaire doncs, van publicar uns articles parlant del tema, doncs, de com el carrer Ferran, per exemple, doncs, abans de la pandèmia no tenia problemes de desertització i ara sí. Però també hem vist que hi ha escenaris més optimistes, o sigui, zones que abans eren com més residencials i no tan comercials, tenen més ocupació de locals ara que no pas abans de la pandèmia. És el cas, per exemple, de Premià de Mar. A Premià de Mar hi havia menys locals ocupats abans de la pandèmia que després. Per tant, cal entendre que tot i l'online, tot i la d'allò, doncs, el fet de que la gent ha fet teletreball i s'ha quedat vivint a Premià i no han anat a treballar a Barcelona o a Mataró, ha provocat un boom del comerç local que hi havia a Premià de Mar. Aleshores, això doncs és una dada que d'alguna manera no respon exactament a la relació amb l'online, però sí que si l'online fos una amenaça, doncs això no hauria passat. Pilar, endavant, Pilar. Sí, hola, bon dia. En primer lloc, també felicitar-vos per aquest excel·lent estudi. I el que sí us volia preguntar, que ja més o menys ho ha apuntat una mica en David, si arrel d'aquest estudi, no, aquest informe complet que dieu que podem tenir a la nostra disposició, si a partir de totes aquestes dades tan interessants, aquest estudi complet doncs, contempla algun apartat de conclusions o reflexions a les quals heu arribat, no? Perquè crec que és la part més important, no? A partir de totes aquestes visites a tots aquests establiments, aquest estudi tan exhaustiu, doncs si hi ha aquest apartat de conclusió, reflexió respecte doncs, a aquestes dades. Aquesta era la meva pregunta. Disculpa, em pots tornar a repetir la pregunta? És que m'estava responent un... A David, ens preguntava la Pilar si a l'estudi també tenia conclusions, és a dir, recomanacions una mica al final, que és que sí que n'hi ha. David, en tot cas, si vols contestar. Sí. A veure, d'entrada, doncs, sí, hi ha conclusions, hi ha unes primeres conclusions que són morfològiques, no? De dir com funciona l'oferta comercial catalana. Després doncs, hem identificat àrees on clarament doncs, creiem que són àrees candidates a poder desplegar una àrea del rendiment, digues-li a peu, digues-li bit, digues com vulguis, comercial. I després també, evidentment, hi ha escenaris que hem detectat de salut comercial que automàticament comporten certes accions des que es poden exercir tant des del sector privat com des de l'administració pública, com, per exemple, si tens un escenari amb problemes de desertització, doncs tot el que seria activació de locals comercials, no? O en àrees on puguis tenir desertització severa, doncs diguéssim, la lectura doncs, és més aviat de reconversió d'ús de l'escreix de locals que se sap que ni tenen activitat ni se l'espera. No? O, per exemple, hi ha escenaris, això ho hem definit, això avui no ho he explicat a la presentació perquè si no s'allargava moltíssim, però a l'informe complet hi ha un seguit d'escenaris que hem definit on identifiquem els escenaris del rendiment i llavors les accions associades als escenaris del rendiment. L'escenari del rendiment és un escenari que lluny de ser un escenari és un escenari d'èxit i lluny de ser un escenari de dormir-se a la palla, de dir, bueno, com que ja va bé, doncs no fem res, és tot el contrari, és un escenari on s'ha de treballar molt
per mantenir-se amb la línia d'èxit. I després doncs, hem anat classificant i donant, facilitant lectures que permetin identificar a partir del creuament dels indicadors de salut comercial, aquests que hem explicat, l'ocupació, l'atracció comercial i la dotació comercial, en quina zona ens trobem i quines són les accions que es deriven d'estar en aquesta zona, o quines són les línies d'actuació prioritàries. Gràcies per l'explicació. Recordant la pregunta que ha fet la Laura abans sobre l'impacte de l'e-commerce, deixeu-me fer una hipòtesi personal, ja per dir alguna cosa sobre això, que és que l'altre dia Cimalsa va fer públiques les dades del 2021. Sabeu que el 2020 la Direcció General de Comerç va fer un estudi que donava 70 i pico de milions d'entregues a domicili per e-commerce, i les dades de Cimalsa de l'altre dia, de fa una o dues setmanes, sobre el 21, eren de 94 milions. Per tant, això voldria dir que aquest creixement del 28-30% de l'e-commerce s'ha mantingut i, per tant, ha tornat a créixer del 20 al 21. La meva hipòtesi és que segurament això seguirà creixent, però no a aquest ritme, i que, per tant, el percentatge ara del 22 al... del 21-22 serà menor, i crec que serà menor no per un tema del propi e-commerce, sinó de creixement de la renda variable, de la renda disponible. Ara veig el Santi que fa el gest dels dinerets. Això el Santi ens ho podria explicar molt bé, però sí, la renda familiar disponible decreix, i no decreix perquè la gent guanyi menys diners, sinó perquè aquelles despeses fixes que tens a principi del mes pugen. I, per tant, si a tu et puja la llum, l'aigua, el lloguer, la hipoteca, el canal de tele que tens contractat, l'operadora telefònica, etc., com que contractes més serveis i a més pugen, vol dir que tu tens menys diners, no? Les famílies tenen menys diners. I si tenen menys diners, compraran menys. I com que en l'e-commerce sols comprar coses que no són de primera necessitat, doncs entenc que baixarà més que no en el canal de primera necessitat de presencial. Per tant, jo crec que hi haurà una moderació dels percentatges de creixement de l'e-commerce per aquest fet, no? Però, bueno, això és una hipòtesi personal, Vull dir, haurem de treballar-ho més científicament i veure. Àlex, tens la paraula. Sí, gràcies, director. No, bé, dos temes. Un és que, evidentment, suposo, perquè no ho hem vist, i suposo que hi és perquè un estudi d'aquest tipus i té que ser-hi, hi ha un tema que crec que és important en aquest moment, que pot afectar o ha afectat ja, i m'agradaria saber-ho, en el mapa precisament comercial, i és el teletreball. Vull dir, a part de l'e-commerce, que és evident que és una cosa que mou i es belluga i modifica, el teletreball amb la quantitat que hi ha en aquest moment i la tendència que hi ha, crec que també és possible, ja parlar de Sant de Premià, que és un produït augment de negocis, no? No ho sé, em sembla que has dit Premià, jo ara no me'n recordo. Però és possible, com que el consum no deixa de ser mòbil, és un tema que potser caldria també tenir en compte. És evident que l'estat d'ànim d'aquest moment, suposo que l'estudi està fet ja, en el seu moment es va fer, però en aquest moment el consum està en uns nivells baixíssims i, per tant, també pot arribar a modelar aquest mapa amb una tendència negativa. Li faig la pregunta simplement pel tema del teletreball. Sí, a veure, insisteixo, nosaltres treballem amb les dades, mirem de fer una tasca científica i, per tant, doncs, hem de tenir dades i hem de ser dades fiables. No ens podem inventar coses ni donar la nostra opinió, sinó doncs, jo podria aquí començar a xerrar i a dir la meva, però tot el que hem fet doncs, és una tasca que es basa doncs, en dades que estan captades de primera mà i que són dades que doncs, es corresponen a una realitat geogràfica. A partir d'aquí, doncs, amb el teletreball diríem una mica el mateix que dèiem abans de l'online, és a dir, el teletreball ha propiciat certes dinàmiques, però anem a dir que això està distribuït en el territori i, a més, doncs, una de les idees que es podria ràpidament aterrar doncs, és que com que tens una malla comercial tan distribuïda arreu del territori, siguis on siguis, teletreballant, és probable que tinguis un nucli comercial sòlid a prop d'on estàs. Per tant, anem a dir que deixes de comprar una banda, però compres una altra i al final doncs, acabes comprant en algun comerç català.
I a partir d'aquí, doncs sí, hi ha hagut certes dinàmiques que encara les estem acabant d'avaluar. D'aquí uns dies doncs, traurem un informe que estudia l'impacte de la pandèmia en el comerç de ciutats importants de tot el món, amb dades que tenim de, doncs, de captació, i aleshores doncs, aquí veurem doncs, que les ciutats amb més atracció comercial, doncs, en els nuclis d'atracció comercial és on hi ha hagut més impacte, perquè no és només el turisme, sinó que és aquest turisme de la gent que es desplaça a treballar a les oficines, de la gent que va a fer la compra a Barcelona, la gent de la Gran Barcelona i de la resta de Catalunya, que se'n van a Barcelona o a Girona o a les grans capitals a fer les compres. I llavors tots aquests moviments, com ja se sol entendre, doncs, han estat, diguéssim, limitats amb nombroses etapes de la pandèmia. No? Hi havia el confinament comarcal, hi havia confinaments diversos que han fet doncs, que aquests moviments s'hagin tallat. Però nosaltres pensem que, i amb les dades que tenim a la mà, doncs que l'activitat està tornant lentament a la normalitat en aquestes àrees. Són àrees que, per potencial que tenen geogràfic, doncs, segur que trauran cap i segur que no es quedaran on són ara, sinó que és una conseqüència doncs, de la pandèmia. Però, i llavors, doncs, això. I després, doncs, tota la malla que està distribuïda pel territori, nosaltres la veiem ferma des de fa més de 10 anys, que és quan venim mapejant i visitant aquestes àrees. Per tant, doncs, és el que comentava abans també, no? En el seu moment també es feien profecies molt negres del comerç, dient que els malls comercials acabarien, les grans superfícies acabarien amb el comerç. I hem pogut veure també, analitzant al llarg d'aquests anys, doncs, que no ha estat així, que a més, moltes vegades els que tanquen, acaben tancant, són els centres comercials. És a dir, que potser en un moment hi ha un boom, però després, quan tanca un centre comercial, per exemple, amb la pandèmia, doncs, si estaves a dins d'un centre comercial, era igual si el teu negoci era essencial o no. Havies de tancar igualment perquè tancava tot el centre comercial. Per tant, han estat també els grans perjudicats. No? I l'online, doncs, creiem també doncs, que és una tendència doncs, que, evidentment, cada vegada hi ha més facilitat per fer la compra online, però també els propis comerços, el petit comerç s'està organitzant o s'hauria d'organitzar per mirar de fer d'aquesta venda online i tractar-ho com un canal i no com un competidor. No? Per tant, si sumem això, doncs és de suposar que al final tothom traurà rendiment de la venda online, i uns més que d'altres, evidentment, però que no competirà o no serà la nèmesis o la mort del comerç, del petit comerç. Gràcies, David. Aviam, no veig ningú més. No veig cap mà, tampoc, Jordi. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Espero que hagi estat interessant. Com veieu, teniu el link per descarregar-vos el resum, i si qualsevol que vulgui l'estudi complet, doncs entra en contacte amb nosaltres i també el tindrà. I després, per a aquelles poblacions, diguéssim, més concretes, a banda de que pugueu tenir el contacte directe també amb el David o amb Eixos, doncs a través del CECAM i la direcció, doncs podem fer estudi més quirúrgic o donar-vos les dades de la població concreta doncs, que demaneu i parlar-ho. D'acord?